Moda, cuita a foc lent. Aquesta és la filosofia del que es coneix com slow fashion, una indústria tèxtil que aposta per processos de produccions ètiques i sostenibles. El BCN Ethical Fashion Fest reuneix els dies 28 i 29 de novembre dissenyadors i marques sensibilitzades amb aquesta causa. Utilizar materias nobles, ecológicas, con certificados si es posible, a una producción local, a intentar tener una colección que sea que dure y también con un cuidado a nivel de confección. Y después hay lo que se llama el upcycling, que es reutilizar tejidos que ya existen. Sobre la passarel·la instal·lada a l'edifici històric de la UB a la plaça Universitat hi desfilen una cinquantena de marques i dissenyadors. Nosaltres comprem un teixit que és de fa 60 anys, més o menys. Després també o sigui que produïm tot aquí i tot el que comprem de marceria també és d'aquí de Barcelona i sempre anem a petits jocs. El festival també té un espai dedicat als pop-up stores o botigues efímeres, de dissenyadors que van més enllà de buscar el benefici econòmic i aposten per una responsabilitat social. Sí que és una mica més car produir aquí, si ho compares amb països asiàtics o amb països de l'Europa de l'Est, on els sous i el nivell de vida no són els mateixos. Però clar, nosaltres apostem, jo en el nostre cas, apostem per produir aquí perquè considerem que aquí hi ha molt de coneixement, hi ha gent que sap fer molt bé aquesta feina i és una llàstima que d'alguna manera es perdin tots aquests coneixements. El BCN Ethical Fashion Fest, organitzat per l'associació Moda Sostenible, compta amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona, amb la voluntat de buscar formes alternatives, sostenibles i respectuoses de fer moda.